Mariano, que per molta aigua que beguis, això no fa miracles. Cada pedalada comença amb una cosa tan senzilla com l'aigua i cada cursa esdevé un riu de records quan la veus en directe. Dissabte és nit de Portar l'Atac a Berga, a la teva televisió local i a la xarxa Més.